L'Observatori Pirinenc de Canvi Climàtic, OPCC, és la iniciativa de cooperació transfronterera de la Comunitat de Treball dels Pirineus, CTP. L'Observatori neix el 2010 per estudiar el clima als Pirineus, els seus impactes i proposar mesures d'adaptació. Per això treballa en xarxa i és una interfície entre la comunitat científica, l'administració pública i els sectors socioeconòmics. El seu últim informe en revela els 10 desafiaments que tenen els Pirineus davant seu en matèria de canvi climàtic. Desafiament 1. Preparar la població per afrontar els extrems climàtics. És altament probable que les pluges torrencials, les sequeres severes i les onades de calor o de fred siguin més freqüents i intenses als Pirineus al llarg d'aquest segle. Això afectarà la salut dels seus habitants i incidirà potencialment en els ecosistemes i en els sectors socioeconòmics. Desafiament 2. Augmentar la seguretat davant dels riscos naturals. L'increment de les pluges torrencials, unit al desglaç primaveral i a la fusió de sòls permanentment congelats, podria ocasionar un major risc d'inundacions, esllavissades de terra i allaus. A l'altre extrem, les sequeres i les onades de calor podrien augmentar la freqüència i la intensitat d'incendis forestals. Desafiament 3. Acompanyar els actors del territori enfront de l'escassetat hídrica i de les sequeres. Els principals models climàtics preveuen un augment en la intensitat i freqüència de les sequeres. Això incidirà sobre els recursos hídrics dels Pirineus, tant en termes de subministrament, quantitat i qualitat, amb considerables efectes en els ecosistemes i en els sectors socioeconòmics. Desafiament 4. Garantir la qualitat de les aigües superficials i subterrànies. Les sequeres i els períodes d'estiatge redueixen el cabal dels rius pirinencs i donen lloc a un augment en la concentració de contaminants. Els canvis en el règim de les precipitacions també podrien influir en la qualitat de l'aigua subterrània, així com en el procés de recàrrega dels aqüífers. Desafiament 5. Mantenir l'atractiu turístic dels Pirineus. La major variabilitat en el gruix i la durada de la neu podria suposar un desafiament per a les estacions d'esquí. La desaparició d'espècies emblemàtiques o de les glaceres podria originar una pèrdua d'interès turístic. No obstant això, l'increment de les temperatures allargaria la temporada del turisme estival als Pirineus, afavorint la seva elecció davant de zones de sol i platja. Desafiament 6. Fer front als canvis en la productivitat i qualitat dels cultius i aprofitar les oportunitats emergents. La disminució del període de gelades i l'increment de les temperatures mitjanes podria afavorir l'expansió de cultius no habituals als Pirineus, com els cultius d'àmbit mediterrani. En canvi, els esdeveniments extrems i la menor disponibilitat d'aigua podrien afectar negativament altres cultius, sobretot els de secà. Desafiament 7. Preveure canvis irreversibles del paisatge. El canvi climàtic està accelerant el procés de degradació de les glaceres, dels llacs i de les torberes d'alta muntanya. Això, al costat de l'alteració de la distribució d'algunes espècies d'animals, de boscos i de vegetació alpina, generen alteracions irreversibles en els paisatges típicament pirinencs. Desafiament 8. Considerar la possible pèrdua de biodiversitat i els canvis en els ecosistemes. Els ecosistemes pirinencs, caracteritzats per una alta riquesa d'espècies, són particularment vulnerables a les variacions climàtiques. El canvi climàtic afavoreix la pèrdua de la biodiversitat i l'extinció d'espècies, alterant els patrons de creixement i el cicle de vida i de distribució de plantes i animals. Desafiament 9. Adaptar-se als desequilibris entre oferta i demanda energètica. L'augment de la variabilitat de les precipitacions, la reducció del cabal dels rius i els canvis en el calendari del desglaç podrien afectar negativament la capacitat de producció hidroelèctrica als Pirineus. D'altra banda, és previsible una reducció de la demanda de calefacció a l'hivern i augment de demanda de climatització a l'estiu. Desafiament 10. Afrontar la major difusió de malalties, plagues i espècies invasores. La modificació de les àrees de distribució d'alguns cultius i la seva major vulnerabilitat per estrès climàtic poden generar canvis en els patrons de distribució i difusió de les malalties més comunes i d'altres malalties emergents. D'altra banda, el canvi climàtic podria fomentar noves espècies exòtiques als Pirineus. El canvi climàtic és proper en espai i temps. Succeeix en aquests moments i en aquestes latituds.
Els impactes del canvi climàtic es posicionen com un factor d'estrès afegit a la resta de desafiaments actuals com la despoblació, l'abandonament de les activitats agrícoles tradicionals i la manca d'oportunitats laborals. Tenim un gran repte urgent com a societat. Seguir investigant el canvi climàtic, frenar dràsticament les emissions i adaptar-nos a les seves conseqüències als Pirineus.